Avui a Rodamont ens hem desplaçat fins a la finca de Cas Capellers a Bunyola per viure amb els bunyolins i bunyolines la seva festa d'esquarteró. Volen veure com ha anat? I de no s'ho perdin, comença Rodamont. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Aprofitant que tenim aquí en Joan Font, el conseller insular de Desenvolupament Local, volem aprofitar per fer-li un parell de preguntes. Ja fa 4 anys que són en el Consell de Mallorca, el darrer any de legislatura, per les inversions aquí en el poble de Bunyola. Bé, la veritat és que aquesta legislatura s'ha fet un gran esforç d'inversió de cara a tot el Ajuntament de Mallorca. S'ha fet un gran esforç, sobretot, pensant en què estàvem en un moment que sortíem de la crisi econòmica, que els ajuntaments estaven molt, molt endeutats, i per tant se va establir una línia d'ajudes per despesa corrent per facilitar als ajuntaments el seu funcionament habitual. Però les grans inversions a Bunyola, evidentment, són altres, són obres i reformes. Jo crec que l'obra més important que el Consell ha concedit a l'Ajuntament de Bunyola amb 300.000 euros ha estat la reforma del camí de Caubet. Llavors també tot el canvi de bombilla de l'avinguda principal, després del principal de Bunyola, s'han fet obres en el mercat municipal, l'assentament del mercat municipal, s'ha comprat un solar també per construir aparcaments, s'han comprat un vehicle elèctric, amb una paraula, en total, i també s'han col·locat hidrants per servei de bombers del Consell de Mallorca. Jo crec que en total ha superat el 1 milió d'euros, prop d'un 1.700.000 euros, tenint en compte que hi ha una obra que enguany que s'ha de fer enguany, que encara no s'ha feta, però també finançada pel Consell de Mallorca, que puja un poc més de 208.000 euros i que és l'assentament del carrer Pare Colom i del carrer Nostres. Ens trobam amb el batlle de Bunyola, Andreu Bujosa. Abans hem xerrat amb en Joan Font, el conseller insular, i ens ha xerrat d'aquestes inversions que ha duit a terme el Consell de Mallorca i a Bunyola l'han fet de ben importants. Conta'm què ens ha suposat per al poble aquestes inversions. Bueno, aquests darrers 4 anys, les inversions que ha fet des del Consell de Mallorca ha estat una gran ajuda i un gran empenta per municipi, per aquestes coses que teníem pendent de poder realitzar, que eren molt necessàries i hem pogut fer. Des d'un mur a el camí de Caubet, un mur que perillava que caigués en les conseqüències que podria tenir aquest fet, fins i tot a poder començar a arreglar carrers que feien molt d'any que no s'havia modificat, no s'havien reparat aquestes infraestructures tan necessàries per lo que és el dia a dia d'un poble. Llavors ha estat, la veritat, una ajuda molt important. Ja xerrant també un poc de la festa, aprofitant que tenim els gegants de fons, què suposa esquarteró per el poble de Bunyola? Ha recuperat aquesta festa? Bueno, jo crec que si heu fet una volta i heu pogut veure vosaltres mateixos el que suposa. Ha passat a ser una festa del poble, una festa que el poble se l'ha feta seva i una festa que el poble l'espera any rere any per venir aquest diumenge, aquest darrer diumenge de gener, a descobrir un lloc nou, una possessió nova de Bunyola i per passar un dia de festa, de bauxa, d'alegria. Sobretot reconèixer la feina que fa l'escola de Baia amb aquesta festa. Pareix que no, però per arribar a muntar una festa són moltes hores de feina, molta dedicació i sobretot això per i agrair a aquesta escola de ball aquesta dedicació i aquesta empenta a l'hora de voler fer i voler posar aquesta festa a l'abast de tots els bunyolins i no bunyolins, perquè cada pic més hi ha gent fora Bunyola que també ve i s'atraca per conèixer Escortaró i per passar aquest dia de festa amb nosaltres. Què suposa per l'Ajuntament haver ajudat que la festa seguís? Home, és tot
una alegria. Nosaltres va ser un dels punts que vàrem proposar recuperar damunt del programa, i quan tu compleixes una cosa que has dit que faries, la veritat, tothom d'orgull, tothom d'alegria per poder fer que això passa. Evidentment, com he dit, ja no és una festa de l'escola de baix, sinó que és una festa del poble, i l'Ajuntament ha d'ajudar i ha de seguir ajudant, ha de seguir col·laborant, ha de seguir empenguent a l'escola de ball perquè pugui fer any rere any aquesta festa. Bé, és un dia que com dèiem, l'Ajuntament ha ajudat, l'escola de ball és qui fa la feina i el poble és qui fa la festa. I de moltes gràcies, senyor Val, esperem que disfruti d'aquest dia, perquè a més fa un dia que acompanya dia i esplèndid. Sí. I que ho passin molt bé. Moltes gràcies, i que també vosaltres pugueu disfrutar amb nosaltres i tota la gent que ha vengut. Moltes gràcies. Gràcies. Passa a passa, des de la millor matèria prima, treballant amb delicadesa amb les millors mans, com ella ho demana. La massa, el farcit, la crema, la justa mesura de forn, els nostres productes de sempre fets pensant en que els gaudesquis tu. La nostra gran motivació és vos cada dia pel nostre local. I ara ens trobaràs també la nova botiga de Porto Colom, Fonsa Plaça Espou Florit, el gust de les coses ben fetes. Som aquí amb en Jaume Pasqual, el director de l'Escola de Ball de Bunyola. Jaume, conta-mos què suposa per l'Escola de Ball recuperar aquesta tradició d'esquarteró. Bueno, suposa un gran esforç que ha preparat durant tot l'any. Ja quan acabam un quarteró ja preparam l'altre. Ja fa enguany, fa 24 anys que celebram la festa. I Bunyola, sense la festa d'Escorteró, crec que no seria un altre Bunyola. Jo crec que Bunyola ja necessita la festa d'Escorteró. És un orgull per al poble celebrar aquesta festa i aquest dia que s'espera amb molta il·lusió. Sí, jo crec que sí, crec que la gent ja ho té com un referent i darrere d'un menjar de gener ja el té dedicat a la festa d'Escorteró. Bé, com podeu veure, ja la gentada que hi ha i encara som a mitjan de matí. Supos que és evident que amb el temps la festa ha anat canviant, però què feim aquí? Què fan els bunyolins quan venen aquí en el quarter en aquesta possessió de Casca Pallès? Bueno, el primer de tot, vinc aquí de bon matí, venim i preparam tota la part gastronòmica, que és la fritada d'arengada, vinc aquí tallant la verdura, fregir sense arengades, bé, tota la part gastronòmica. Després ja veureu amb imatges tot això que vinc aquí que estem parlant. Després, a migdia, hi ha una visita guiada que visitarem la Tafona, les dependències agrícoles. Després, aquí, com a característica molt especial, hi ha un xafareig que té 7.500 metres quadrats d'extensió, que ara ja està buit, però un temps la gent de Bunyola hi venia a aprendre a nedar. I després ja ho veureu, també, com és una cosa interessant. Cada any la festa se celebra una possessió diferent o s'intenta celebrar una possessió diferent? Sí, cada any intentam que sigui a una possessió diferent. A la millor de les 50, 50 i pico de possessions de Bunyola ja n'han conegut a la millor aventura una vintena. Ens agradaria poder-les conèixer totes perquè coneguem les possessions, coneixem les finques les nostres arrels de Bunyola. Enguany ha tocat Casca Pallès per qualque cosa en concret? No, perquè anem cercant, anem demanant, l'Ajuntament també ens ajuda, vinc a dir, prendre part a l'hora de fer selecció. Bé, depèn. Qualque any, quan hem acabat la festa, qualque persona que ha estat a la possessió també ja ens ha oferit per l'any vinent per anar i venir. Però bé, bueno, sempre se mos han obert les portes. I jo podria dir aquí que podria donar les gràcies a totes les posicions, de la primera fins a la darrera, així com han obert les portes i bé, i quan moren contents, i crec que ells també. Tengo 36. No tengo ni idea de cómo ha pasado tan rápido. En 2 horas tengo la reunión más importante de mi vida. Pero primero es tiempo de jugar. Nuevo Suzuki Vitara.
Ens trobàvem amb en Jordi Cloquell, que és glosador i és pare d'aquesta festa. Jordi, després de 24 anys celebrant, supos que és un orgull. Sí, per nosaltres és un orgull veure que això té una continuïtat, que ara això ja té un arrelament, perquè quan vam començar va ser difícil. La idea inicial era fer una festa itinerant per anar descobrint totes les possessions del terme. Això se va aconseguir durant moltíssims anys i després pràcticament només han repetit dues vegades. Vol dir que tenim molt de terme descobert, sobretot per la gent més jove que no havia fet feina mai i no coneixia les cases. Perquè fins i tot la gent que havia fet feina, que era la gent més major, només coneixia l'estall de les oliveres o els llocs de feina, perquè les cases en si, el Cortero és qui els ha obert les portes gràcies als senyors que ens han volgut obrir. Perquè tothom m'ho diu, és que Bunyola té moltes de possessions i així és una manera també d'apropar aquestes possessions a la gent del poble que les pugui conèixer. Clar, és que Bunyola és un terme que té moltíssimes possessions guapíssimes, unes construccions segles de 7, de 8, fantàstiques, i eren com, és un patrimoni que tenim completament desconegut. Les capelles, les tafones, tot això s'ha descobert molt gràcies a en Cortero. I això no era més que reproduir la festa de les cuidores d'oliva, si llavors que ja vos ho han explicat, a cada una de les possessions, perquè aquesta festa se feia a cada una de les possessions. Quan se va descobrir que això se podria fer itinerant, això va ser, perquè durant dos anys que vaig estar fent feina amb aquesta festa, vàrem veure que això seria la manera millor de reproduir-la a cada una de les possessions. Evidentment no ho podem fer en estall de les oliveres, perquè avui en dia moltes ja no s'exploten i tot això, però sí a les pròpies possessions, que aquí on se feia la festa del Cortero, sense que tingués importància que té ara. Era una festa molt de les cuidores, però se'n feien molt de corterons, cada possessió feia el seu, més o manco a les acabades de ses cuiolives que s'estrevé més o manco ara, entre gener i febrer, i posta varen posar nosaltres, varen fixar sempre el darrer diumenge, a fi que tothom tingués la referència de quan seria el Cortero. I això l'ha consolidat perquè sempre és el darrer diumenge. Plogui o faci sol. L'orgull nostre és que l'escola de ball que vàrem començar això ha perdurat i esperam que perduri molt, perquè té molta acceptació, com veus vosaltres mateixos. I sobretot que mos obrin les portes de cada una de les possessions, que els senyors actuals no varen viure mai cap Cortero. Ells, hi ha gent que té una edat que no va coexistir en el Cortero, però ara ho entenen i mos obrin les portes. Jordi, per acabar, mos faries una glosa? Te puc fer una cançó, te puc fer una cançó, m'ho acabes de demanar. I ses gràcies te vull donar perquè heu vengut a filmar la festa del Cortero. Moltes gràcies i que disfruteu d'aquesta festa i que se pugui celebrar moltíssim més d'anys. Com deien a mallorquí, en vida vostra. Gràcies. Som en la Francina Jaume, de l'associació Escoulowski. Conta-mos, participau en aquesta organització de la festa del Cortero? Sí. Bueno, nosaltres som una associació cultural que cada any ens conviden a participar. Quina és la nostra participació? La nostra participació és ajudar. Ajudar a tallar verdura, ajudar en tot el que ens demanin. Vull dir, no som desorganitzadors, sinó simplement som col·laboradors. La nostra associació és com d'altres que n'hi ha a Bunyola, és una associació cultural que aprofito per dir-vos que cada divendres de mes fem una activitat cultural en el poble. Ja sigui una presentació de llibres, hem tocat tots els temes, concerts musicals, obres de teatre, i això fa 10 anys que va començar, enguany feim els 10 anys que va començar, i continuam. No som molts, és una associació sense ànims de lucre, no té cap tipus de subvenció, i ho feim amb tot, amb la gent que ha volgut col·laborar, sempre ja ho sap, col·labora ultraísticament i col·labora amb nosaltres, en aquest sentit. La festa del Cortero recupera aquesta festa tradició cultural de Bunyola, que suposa? Home, la festa del Cortero jo crec que és una festa, ja ho veus, és una festa molt important, allà on hi participa tot el poble. Jo, va ser una de les coses bones que va fer l'escola de ball, recuperar una festa que sembla que s'havia perdut, feia molt d'any que s'havia perdut, i que en aquests moments es recull, no només ja només a nivell de menjar, sinó que a nivell de
ho fan a una possessió, això tens l'oportunitat de veure una de les possessions, perquè aquest terme de Bunyola, com sabeu, hi ha moltíssimes possessions, i de cara a que els senyors de les possessions també obrin les portes a tot el poble, i suposa una recuperació cultural molt important pel poble de Bunyola. Crec que és molt interessant que se faci cada any i que no se perdi, això no s'ha de perdre mai. Som amb la Sebastiana de Sant Roca. Conta-me, Sebastiana, què estem cuinant ara mateix? Oh, ara mateix estem cuinant unes arengades i molta de verdura, llavors. Però ara encara frigeixen arengades, com heu vist, n'hi ha ja. Els en posem en remoi, me n'aduim un parell per on, perquè n'hi ha 500. No t'ho perdis, oh? I els posam, me n'aduim un parell per on, igual, i els posam en remull ja, i els donam 4 passades d'aigua. I a la darrera els llevam tota l'escata. I perquè no pegui per la gargamella. I bé, llavors els afregim, el diumenge, ja els traiem el dissabte, ja els colam de dins aigua, però tenen dues, tres o quatre passades d'aigua. És un plat que té molta de preparació. Té molta de preparació i tot ho feim molt de gust. Després de fer la visita per la possessió de Cas Capellers, hem acabat la visita, com ha fet la historiadora Ana Bàrbara Suau, aquí en el safreig. Bàrbara, conta-mos quina història té aquest safreig. Bones, primer de tot, no som historiadores, ja m'agrada investigar la història de Bunyola, jo som mestra. Aquí, bé, la possessió de Cas Capellers és una possessió que tenim documentada de des de l'any 1578, era abans d'una possessió que se deia Son Pisà, se van separar en dues parts, i el nom de Cas Capellers ve d'un dels propietaris que mos imaginam o que feia capells o que venia capells, d'aquí ve el nom de Cas Capellers. Antigament era un olivar, era molt, molt gros, a Bunyola tot era olivar i vinya. I hi ha una tafona, una gran tafona de dues vigues que dona idea de l'importància de l'olivar a la possessió. També hem parlat del forn, del gran forn de dues boques, que també dona constància del personal que s'havia d'alimentar a la possessió, perquè dues boques d'un forn vol dir que feien molts i molts i molts de pans cada setmana per a molta gent que venia a fer feina. I llavors, bé, va durar fins a l'any 1920 com a possessió, gran possessió, tenia unes 180 quarterades, i l'any 1920, com era moda, a l'època els senyors van anar perdent poder adquisitiu, necessitaven dobbers líquids, i se va vendre en parcel·les, se va parcel·lar, el que se diu un exestablit de Cas Capellers, i també se va llevar a l'olivar, i ara és com el coneixem amb Amaldarà. Som amb en Matías, el grup excursionista de Bunyola. Des de fa uns anys hi ha gent que cada any ve des de Bunyola fins a la possessió caminant, organitzant una ruta. I el grup excursionista és el que s'encarrega d'aquesta ruta. Com ha anat? Ha anat molt bé, hem estat un grup de 30 persones, hem anat gent de Bunyola, no ho sabia, hem sortit a les 10 del poble, del Garrigó, hem anat per tramos de camí de muntanya i hem combinat carretera i això, i el tros de camí de muntanya, a la gent li ha agradat molt i ha anat molt bé. Amb una hora i un quart hem fet 5 quilòmetres, hi havia gent petita, nines petites, i gent major, i superbé, ha anat molt bé. Perquè, a més, com que cada any la finca és diferent, cada any la ruta també és diferent. Sí, sí, sí. A vegades més a prop, a vegades més enfora. Aquesta vegada ha estat en el terme de Bunyola, rossant el terme de Marratxí. És una finca emblemàtica, perquè quan ja ho heu vist, aquest safareig molt gros i molta gent de Bunyola venint a nedar. És una finca que
o sigui, molta gent coneixia, però feia molt d'any que no venien, ha estat un cert fer escortador aquí per recordar tot el que s'ha dit. Hi ha vegades que són finques més en el poble mateix de Bunyola, hi ha una finca que diu Barcelona i també se fa allà. Quan són finques així no fem l'excursió, però quan són fora de Bunyola sí que la fem. I està molt bé, està molt bé. I de Matías, moltes de gràcies i que disfrutis ara d'aquest dinar que mos espera. Moltes gràcies a vosaltres i fins l'any que ve. Esperem que torneu. Esperem, esperem. Gelats de Sóller patrocina l'entrevista més refrescant. Fet a Sóller, naturalment únics. I d'aprofitant que tenim en Mateu Xurina, Maribel, Glosa 2, volem demanar-vos, a menys si és la primera vegada que veniu a la festa del Quarteró i ja que podem abusar un poc, vos volem demanar com es passeu una glosa. Sí, jo és la primera vegada que venc, que sabia de la festa del Quarteró, sabia més o manco com era la festa, però no havia vengut mai, i la veritat és que jo crec que són festes, és una festa molt guapa, on la gent se troba, passa un dia junts, jo crec que això serveix molt per cohesionar i per fer poble, i d'una manera molt senzilla, així com som i hem estat sempre els mallorquins, crec que són festes molt una autenticitat i unes ganes, en el cap i la fi, de passar un dia de germanor. Maribel, tu és la primera vegada que vens, també, o ja repeteixes? És la primera vegada, però contents de ser-hi i de veure aquesta festa tan guapa. Sí, perquè és la veritat que hi ha un ambientasso. La veritat que sí. I ha que aprofitar, com us faríeu una glosa sobre el Quarteró, o no? És cert que hi ha bon ambient i aquí hi ha una gentada. Haver-hi vengut m'agrada perquè així el poble va fent. Crec que hi ha un sentiment de pau i de germanor, de festa i de tradició on tothom s'hi ha gombola. Crec que es fa millor Bunyola a través del Quarteró. Moltes gràcies. Som amb la Margalida Montaner, que la seva família és la propietària de la finca dels Capellers. Margalida, què suposa per la vostra família accedir a aquesta finca avui perquè se pugui celebrar el Quarteró? Pues m'ha agradat molt veure que la gent té tant interès en conèixer pues, un poc el que era Bunyola antigament, el que era la finca de Bunyola antigament. Cas Capellers era una finca molt gran que se va anar dividint. Segur que aquí també hi ha trossets de l'antic Cas Capellers que són propietaris ara, i poder ensenyar pues, com se va restaurar un poc aquesta finca, que estava en molt mal estat quan se va comprar els meus pares. Eren uns entusiasmats de l'antic i de tornar-ho tot a com era realment. I bueno, crec que ho van aconseguir i pues, han pogut ensenyar un poc la tafona, que està totalment restaurada tal com era, la capella, que també se va guardar tot el que hi havia antic i se va intentar només afegir pues, el que fos necessari. I bueno, pues, estic molt contenta de poder-ho compartir amb els bunyolins. S'esperava que hi hagués tanta de gent, perquè jo calculo que hi ha no, 500 persones, mero banco. Això no m'ho esperava. La veritat és que quan he entrat, que he arribat un poc més tard, que ja havia començat a arribar la gent, m'he quedat molt contenta, però al mateix temps assustada de veure tantíssima gent aquí que volia participar d'aquest acte. I de no t'enredar més, perquè ja sé que ja estan servint els plats i que no se mos ha de refredar, i que disfrutis d'aquest dia. Moltes gràcies a vosaltres per també venir i que puguem ensenyar un poc el que queda dels nostres arrels. Ens trobàvem amb Agustina Vilaret, regidora de Cultura. Aquesta festa, a part de ser molt arrelada ja a la tradició d'aquí, de Bunyola, també té una càrrega mediambiental, perquè és molt important també. Hi ha molta de gent aquí, unes 400-500 persones, però després tot el que utilitzen s'ha de reciclar correctament. Efectivament. A part de cultura, ho he de combinar amb medi ambient. Per tant, no combina gent malament. És una gran festa de cultura reciclant, perquè bé, hem fet un esforç important i hem passat d'un 30 a un 70% de reciclatge, no només perquè mos ho marca Europa, sinó perquè hem de creure en un món millor.
i bueno, estem orgullosos i per això la gent també col·labora moltíssim. Hem d'agrair als ciutadans perquè sense la col·laboració dels ciutadans això no seria possible i costa molt poquet per aconseguir un gran objectiu. Els bunyolins reciclen, reciclen bé? Els bunyolins reciclen bé, sí senyor. Hi ha petites incidències, però a poc a poc ho anem solucionant. Hi ha alguns objectius de millora marcats o no des de l'Ajuntament? Bé, ja t'he dit que passar d'un 30 a un 70 és un pas important, ara acabant la legislatura, per tant, podem estar satisfets de la feina feta, crec, i després, que ara en el futur, sí que tenim altres objectius, hauríem d'anar cap a la reducció i cap a la reutilització. Agustina, aprofitant que ets regidora de Cultura i de Festes, recuperar el Quarteró, aquesta festa tan despoble i tan sentida, després d'uns anys d'aturada, suposo que també era important per l'Ajuntament. Home, jo crec que també és un orgull perquè s'havia deixat de fer per diverses circumstàncies i ho posàvem en el programa, en un altre dels punts aconseguits, de recuperar aquesta festa i ho hem aconseguit. Anem a ajudar, vull dir, les mans me fan olor d'ai perquè hem pelat alls, hem hagut de fer feina, però és una feina que té una gran recompensa. Tot el poble s'implica i suposo que això també és molt important. Jo crec que sí, perquè és una festa com a de proximitat, no? Mireu, la gent d'aquí tots som iguals, tots fem feina, coneixem un espai nou cada vegada, una possessió nova, després hi ha una gran ballada, per tant, és l'escola de ball, és qui ho organitza, això ells tenen tot el mèrit, però sí que és una festa de poble amb majúscules. I de te deixem que facis poble i provarem ara aquestes verdures amb arengada. Clar que sí, que aneu de menjar, clar que sí. Moltes gràcies. A vosaltres.